Oh! Tu la portes! Vine així! Nits de llum, ja és Nadal, tots l'estan celebrant, tots menys el pobre Pol, perquè és un trompellot i està sol. Sol? Jo? Va, xemeneies. Meu! Bon Nadal! Benvinguts, menuts, a este conte nadalenc. Té màgia, misteri i bons sentiments. Fins i tot fantasmes i un os formiguer. Estigueu molt atents i que ho passeu bé. Vinga, vinga, vinga! Inútil, que no tinc tot el dia. Podríem parar un moment? No! Camina, gandul! Tinc molt de fum a fer! És que pesa molt. Ha comprat tots els torrons i massapans de l'illa. Naturalment! Estos Nadals no en tindrà ningú. Els convertiré tots en fum. Ai, senyor Pol, si ho intentara, de segur que li agradaria el Nadal. Nadal? Això no són més que xemeneies! Xemeneies! I ara vinga, camina! Ai, no puc. Que bé que vos he trobat. Què vols tu ara? És que m'han dit que havíeu comprat tots els torrons i massapans de l'illa i em preguntava si ens en podríeu donar uns poquets per celebrar el Nadal. Senyor Pol, jo crec que uns quants... Ni pensar-ne! Són tots per fer fum, fins l'última molleta. Odia el Nadal, i els torrons i els massapans són el car del Nadal. Vaja, però sempre podeu cantar Nadales. Para ja de trompinejar, borinot! L'única Nadala que se sentirà és esta. A 25 de desembre, fum, fum, fum! Oh, quin Nadal més trist que ens espera. M'és igual! No siga així, senyor Pol. El Nadal és molt bonic. Xemeneies! I acaba ja la teua faena. Jo me'n vaig a ma casa. No suporto el Nadal. Fum, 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 ja és Nadal. A qui li importa, a mi m'és igual. Fum, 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 oh no, és Nadal! Cantar amb el regalar! Fatal! Fum, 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 fatal Nadal! Odia el Nadal, em cau fatal! Fum, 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 fatal Nadal! No pense canviar, fatal Nadal! Fum, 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 tot és fals! Pau, amor, sempre igual! Fum, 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 repugnant! Per mi és un fatal Nadal! No ho vull canviar! Què és això? Un mussol? Pol, no tingues por! Por jo? No, estic marejat per l'olor de torró. Qui parla? Tinc curiositat. Ui! He vingut per tu! Qui eres, esperit? Un ratolí? He vingut per fer-te pensar. Soc l'esperit del Nadal passat. Ui, que pesat! M'has espantat. De què estàs sonat? Vine al passat i et mostraré com vas arribar a odiar el Nadal. Xemeneies! A 25 de desembre, fum, fum, fum. Xemeneies! És el dia dels regals de Nadal. Exacte, és el passat, el dia que començares a odiar el Nadal. Estigues atent. Ara vinc.
On vas? Jo, a buscar formatge. Recorda que em vaig amagar un trosset així mateix. Formatge de bola! I ara, els regals. Este regal de Nadal és per a... Babalà. Bon Nadal. Llonganissa! Molt bé, Babalà. És la teua primera paraula. I ara, Babador. Bon Nadal. Peix! Una altra paraula interessant. I per últim, tu també en vols, veritat? A veure... Ai, tots van tindre regal excepte jo! Sembla que enguany no hi ha res per a tu. Encara que... Ara vinc. La teua primera paraula! Ai, no vull mirar més. Ese dia es van oblidar de mi. Me'n vaig. Eixe dia te'n vas anar massa prompte. Avui t'hauràs de quedar fins al final. Ah! Xemeneies, xemeneies! Era broma, Pol Pol. Clar que tens regal, però era tan gran que l'havia de portar a sales i... Pol Pol, on s'ha clavat? Tenien un regal? M'estimaven. Sí, també. I ara és hora de tornar. Bon viatget! I tu? Jo? No, jo em quede. Primer em menja el formatge de bola i després busque la lasanya que li vaig agafar a penta. Lasanya! Tenia un regal. Quin somni més destrellat! Però el que he recordat, el meu passat! Potser pel que he vist de quan era menut odia avui estes festes tan molestes. I així estic sol, abandonat, un altre Nadal. Fum, fum, fum. Ja és Nadal. I a qui li importa? A mi m'és igual. Trans? Eixe soroll? Oh, no! Un altre fantasma menja torrons? I quina por! Què he fet jo per mereixer això? Tu, criatura espectral! Per tot el fem, eres el fantasma del Nadal present. Jo? Un fantasma? Què va? Jo sóc Carme Juan. Escolta, on estic? No tractes de dissimular. Saps molt bé que estàs a l'illa de Babaclub. Estic a l'illa de Babaclub? En eixe cas, tu coneixeràs el meu gran amic Babalà. Com està? Diu que és amiga de Babalà? No em fia ni un pèl. De segur que ve del més enllà. Eres un fantasma mentider i trompellat. Vaja, quin caràcter més agre que tens. Algú t'hauria de donar un escarment. Escarment? Ho sabia! Has vingut a donar-me turment, mostrant-me com és de roïr el meu present. Eres cruel, però intel·ligent. Aniré a veure, aniré, i de segur que alguna cosa aprendré. Vaja, i ara jo com tornem a casa? És especial, no tenim ni un massapà, però no ens importa gens, és la festa de Nadal. Ni massapans, ni torró, ni res. Però, baba, sí, no plores per això. És Nadal, és alegria, esperança, amistat... Però què dius? Tant com ens fa patir Pol Pol. I el que ens l'ha fet ens ha deixat sense dolços de Nadal. Bé, igual no vol que ens engreixem. El que vol és que el Nadal siga tan trist, solitari i desesperat com ell.
No digues això del senyor Pol Pol. Vinga, canta i alegra't. A veure com és la Nadala que estaves component. Esta nit serà fatal. No faré més que plorar. Dóna'm el mocador gran, que el deixaré ben xupat. Para, però què cantes? El que sent, estic tan trista. Si no hi ha dolços, no passa res. Estarem tots junts sopant i cantant. És cert! Junts, sense Pol Pol. Bé, que no estigui el senyor Pol Pol és una llàstima. Una llàstima com la que fa este refresc tan xicotet que duré al sopar. Vaja, sí que fa llàstima, sí. Costa veure-li tot. I Babarré, em trobarà a faltar el sopar? Vinga, no importa, a cantar! Em troba a faltar. És la nit de Nadal, tota festa i alegria. Xemeneies! Babarré es preocupa per mi. I jo que he sigut tan malvat. Què passa? Un altre rata fantasmal? Acabaré sonat. Vine a mi raïs. On hem d'anar? Quin fantasma eres tu? Sóc el més dur. Quina por! Vinc del futur. Ja, segur. Et mostraré el que vindrà si continues portant-te fatal. Ai, que pesat! Deixa'm en pau! No vull canviar! Dóna'm la mà. Què és això? El meu futur? Ací no hi ha ningú. Com pot ser? Quin disgust, ni fem ni gent, només jo mateix. Com pot ser? Quin lloc tan lleig, ni fem ni gent, només. No res per menjar, res per jugar. Si continues així acabaràs fatal. Oh, no! No res. No res. No! Estic viu! Ai! El meu despertador! Estimat despertador! Quin so més preciós i primorós! Ai! Avui és el dia de Nadal! Com m'agrada el Nadal! Bon Nadal a tots! Este serà el millor Nadal del món! Ai! Ui! Bon Nadal, pedra enmig del meu camí. I ara, a buscar Babarré. Li he de dir una cosa molt important. Nadal! Visca el Nadal! Espere que amb esta piruleta hi haja prou dolç per a tots. I per a tot el Nadal. Pol Pol, m'estàs abraçant? Sí, amic Babalà. Bon Nadal! Molt bon Nadal! Què fas amb eixa piruleta? Eren les nostres postres de Nadal. Això res! Les vostres postres de Nadal són estes! Visca el zorró! Visca el massapà! Visca el Nadal! Estos seran els Nadals més dolços de la nostra vida. Gràcies, Pol Pol, i bon Nadal! Li passa alguna cosa, senyor Pol Pol? Bon Nadal, Babarré! Sí que li passa alguna cosa, sí? Ui, Pol Pol està abraçant Babarré. Uala! I a vosaltres també! Bon Nadal, menuts! Ai, pipes! Vos he dut dolços nadalencs, els de Babalà. I per a Babarré, el refresc
aconseguit. Ostres! Moltes gràcies, senyor. El compartiré amb tots els meus amics durant el sopar. Me n'alegre molt. Vol vindre al sopar, senyor Pol Pol? M'agradaria molt. Anar a eixe sopar? Jo? Clar que sí. Compartirà taula amb tots nosaltres. Accepte. Tots junts pel Nadal! Clar que sí. I per celebrar-ho cantarem una Nadala. Sí. M'encanten les Nadales. Esta és la nit de Nadal, tot és festa i alegria, i Pol Pol vindrà a sopar cantant esta melodia. Vinga, tornem una altra volta. Esta és la nit de Nadal, tot és festa i alegria. I jo no estaré a soles amb la vostra companyia. Nits de llum, ja és Nadal, ja Pol Pol no està sol. Ha trobat el seu cor després d'una nit boja de por. Vinga, tots cap a dins. A sopar! Benvingut! Tinc més fam que un elefant. Pol Pol! He portat un regal. Mireu. Això és fum! Vos regale el que més m'agrada del món. El perfum de fum més meravellós que he trobat. En fi, l'important és la intenció. Benvingut a casa, Pol Pol. Xemenelles! Ai, ara on estic? Meu! Ui, perdona, bonica, tu saps com puc tornar a ma casa? Clar, només ho has de desitjar. Meu! Bé, bon Nadal, família!